Llista completa de verbs irregulars anglesos. Què més saps fer? Portes les fraccions. Tu diràs. Què més pot fer per tu? Infalibles. Què més pot fer per tu? Complexos. Què més pot fer per tu? Amb registres aparentment incorrexos. Què més pot fer per tu? Termes tècnics que molta gent. Què més pot fer per tu? Resol problemes matemàtics en menys de mig segon. Puc demanar-te sushi o pizza, trobo gangues com ningú. Sara, gràcies a la teva ajuda he tret un 10 en l'examen d'anglès. You're welcome. Ets la millor. Canviant de tema, ja han arribat les ulleres de realitat virtual que et vaig demanar. Ostres, i com ho has pagat això? Són de franc. L'empresa alemanya Wunderbrille te les envia dins la seva campanya de captació de clients. Què et sembla si ara mateix visitem els anells de Saturn? Sara, això és al·lucinant! Doncs espera't a veure El món de Farukarun. És el meu llibre preferit! Ja ho sé. Vols ser-ne el protagonista? Segueix la pista d'un tresor. Esquivarà d'un voltor. Obrent el que ens encanteris. Crec que el rei tira. No tinguis. He reviscut el llibre com mai. Trobo que fas molt bé de Mac Giring. M'encanta aquest personatge. Amb la seva vareta pot fer de tot. Com tu, Sara. No voldries fer de malvat bruixó? Vols dir que puc fer altres personatges? Pot ser qui vulguis ser. Tu pots ser qui vulguis ser.